Hola, em dic Naïm. Hola, em dic Kendry. Són nens de tercer nous. I us farem la presentació de les caixes de tresors i els invents de tercer. A la meva caixa, però sol us vaig ensenyar dos. Aquesta és la d'en Chihuahua i en Chihuahua. I aquest és un rus que em vaig trobar a un arbre de la casa dels meus avis. I això és el meu invent. És un humà que tira pilotes de futbol. Rick, i tu què tens a la teva caixa? Muchos tesoros que resultan enseñarnos. Este es mi carta de Star Wars que me dieron en el super. Y este es el de la película de mascotas que me dio en el McDonald's. Què vas fer? I tu què tens a la teva caixa de tresors? Jo tinc un os que me'l vaig trobar a una muntanya de 2.500 metres i també tinc dos shurikens que ho regalen a la capsa dels cereals. I això és el meu glob aerostàtic que ho vaig fer amb paper de periòdic, paper de colors, corda, pals i la capsa de crispetes. Què tens a la teva capsa dels tresors? Jo tinc unes boletes que me'ls vaig fer jo i una me la van regalar. I tinc més coses aquí. Dins tinc uns cromos de Star Wars que ens van tocar i unes quantes bales que me la vaig trobar al carrer. Aquesta és el meu projecte perquè vaig utilitzar molta palla, jo crec, i ara estic un transportador de pulseras. Hola, Simón, ¿tú qué has hecho en la caja de verano? Me he ido en el despeplate donde están los militares de Polonia. Esto ha estado viajando en Polonia que me han dado Galo de Francia, que hacer y este es un leopardo del zoo que me han dado. Y esto es mi cohete. Y esto es la mapa de un parque de juegos. Julio, ¿qué has hecho en la caja de verano? Yo aquí en el diagonal mar y he hecho un álbum. Y aquí cuando estaba jugando al futbolín, que te regalar pilotas, cuando estaba en la meva bici i amb la meva mare, aquí el joc del Carmel, que salta molt, aquí quan de Bob Esponja, que hi ha un lugar i una boca que es tanca. I he fet un coet que això és una botella d'Aquarius i he posat un paper de cocina perquè apreti més quantitat i aquí he posat celo i això és una tapa de via energètica i aquesta és un paper que té la meva mare i això he enganxat llegatines i aquí quan un cartó de normal i l'he enganxat això amb enganxines. Això és quan em vaig anar a Marinela i la meva mare li va posar un disseny aquí. Aquesta soc jo amb un lloro que també em va posar. Això és el mapa del nostre hotel.